Al carrer Major es fa obligada la visita a l'església arxiprestal de Sant Jaume, construïda l'any 1697 sobre l'antic temple d'origen gòtic, si atenem a la inscripció llaurada en una vella portalada renaixentista de pedra local, oberta en un lateral de la nau. De la mateixa cronologia, és el campanar de 3 cossos dels peus de l'església, decorat en l'estil neoclàssic, a excepció de la base de carreus de pedra encara amb marques de pedra piquer procedents de l'antic campanar gòtic. El cos de campanes disposa d'un total d'11 bronzes, amb la campana grossa de Sant Jaume, la major part fosos per la prestigiosa foneria de Roses de València. Si accediu a l'interior, descobrireu un edifici de nau única de 5 trams i capelles entre els contraforts decorats en l'estil neoclàssic, recorreguda per una potent cornisa coberta amb volta de canó i un cor alt als peus de la nau. L'altar major està presidit pel titular Sant Jaume i les capelles laterals estan dedicades a diferents advocacions amb imatges escultòriques de després de la guerra, entre les quals destaca la Mare de Déu dels Desemparats, obra de l'escultor José María Ponsoda. La confraria de la Mare de Déu és una de les més antigues de Montcada, erigida per Ferran el Catòlic l'any 1481. No menys interessant és la capella de la Comunió situada a la banda de l'Evangeli, edificada l'any 1647, arran de la corrent iniciada pel patriarca Sant Joan de Ribera a finals del segle XVI, per tal de revaloritzar la veneració del sagrari i l'Eucaristia en general. Una construcció que va quedar adossada a l'església actual, en enderrocar el primigeni temple gòtic a finals del segle XVII. La planta de la capella de la Comunió és de creu grega i estil neoclàssic, oberta al creuer amb una interessant cúpula sobre petxines amb les imatges dels 4 evangelistes i decoració renaixentista. Destaca especialment per la seva bellesa i valor artístic el sòcol de panell ceràmic del segle XVII.